Sergi Barjuan en tindrà per triar i remenar la Romareda. No hi serà Angelinho, però el lateral esquerre segueix estant poblat. Saúl i Joan Oriol esperen l'oportunitat per sortir de l'ostracisme. El tècnic vol donar un nou aire a l'equip i es planteja fer canvis. Ja veurem si recorre el filial. James i Juanjo Nieto han fet feina amb la primera plantilla per segon dia consecutiu. Eduard Campabadal i Bial Company arrosseguen molèsties, però avui han entrenat amb el grup. En acabar el partit contra el Nàstic, Sergi va ser així de clar. Necessitem jugadors, jugadors ara mateix. Si el tècnic vol jugadors compromesos, en primera fila hi trobarà Juan Julio. L'argentí no anirà al funeral de la seva mare a l'Argentina per poder estar amb l'equip diumenge. La Romareda viurà una final. Per al Saragossa el partit pot ser sinònim gairebé de permanència. No cabe duda que es un rival directo, creo que ya una victoria de las últimas 10 jornadas, pero es el equipo que más también ha empatado de la Liga, ¿no? Lleva 14 empates. L'equip aragonès ha volgut sentir de ben a prop a la seva gent. Jornada de portes obertes per tothom. Uns 1.500 seguidors han acompanyat els de César Lainez. Que al jugador le motiva, ¿no? No es lo mismo estar encerrado y con la presión del día a día que venir aquí y ver un montón de gente pues animándote y sobre todo pues con ese calor, ¿no? Que daba la grada. Demà serà moment d'escoltar Sergi Barjuan. L'equip torna a la feina al matí a la ciutat esportiva.